El 7 de gener del 2009, Cau de Llunes es plantejava fer unes performances al davant de les botigues de moda. Aquesta performance consistia simplement en la lectura d'un manifest i en què una noia s'estigués al terra i li resseguissin la silueta. Mentre es llegia aquesta octaveta, uns agents de la Guàrdia Urbana es van dirigir a les persones que estaven llegint i els hi van agafar el megàfon i van dir que s'aturés l'acte. En aquell moment va començar un seguit d'agressions per part dels agents de la Guàrdia Urbana que van afectar principalment a una companya i dos companys que van ser agredits brutalment i indiscriminadament per aquesta gent. Actualment el cas encara està pendent de judici, fa 3 anys que estem esperant, i aquest acte d'avui el que vol és recordar aquests fets, recordar que la Guàrdia Urbana